La Ciutadella com a espai urbà és el títol del tercer volum de la col·lecció Guies del Patrimoni Cultural de Roses, editada per la Càtedra Roses d'Arqueologia i Patrimoni Arqueològic, amb la col·laboració de l'Ajuntament de Roses i la Fundació Girona Regió de Coneixement. Un tercer volum molt interessant que permet conèixer i aprofundir en un aspecte que sovint ha estat passat per alt per la historiografia i fins i tot pels mateixos rosincs i visitants, com és l'estructuració interna de la fortalesa moderna i la distribució i forma dels edificis construïts al seu interior a partir del segle XVI, relacionats directament amb la funció militar de l'espai. Es parla molt de les restes de la Rode grega, es parla de les restes romanes, nosaltres estem potenciant molt tot el que és l'estudi de la vila medieval, però en canvi la part moderna, la pròpia Ciutadella en si, quedava una mica oblidada. I ens adonàvem que molta gent venia a visitar-la i aquells edificis que es veien sencers, els quarters, l'arsenal, eren els que passaven més per alt i que potser eren els més desconeguts. I per tant ens va semblar que era una manera interessant de posar de relleu i de posar a l'abast del públic en general tot aquest tipus d'elements i estructures. Aquest tercer volum dedica un primer bloc a la contextualització centrada a la funció d'aquesta mena de fortaleses, els problemes que plantejava la seva construcció i a la difícil convivència entre una fortalesa militar i una població civil que va quedar encotillada al seu interior. El segon bloc està destinat a la presentació i descripció dels principals edificis militars i finalment el tercer bloc parla del seu abandonament i dels usos actuals de l'espai reconvertit en un important actiu patrimonial. El que nosaltres expliquem en la guia és com els militars, quan van construir la Ciutadella, van haver d'habilitar els espais interiors per poder-hi construir tots aquells edificis que els hi feien falta, des d'un hospital, uns quarters per la infanteria, uns quarters per la cavalleria, i com això s'estructura i es distribueix dins de la Ciutadella. Amb el hàndicap que té aquesta estructura, aquesta fortalesa, que no tenen moltes altres, que és que a l'existir ja una vila medieval, una vila existent, això els impedia construir com seria habitual en aquella època. És a dir, no van poder posar els edificis allà on haurien volgut, sinó allà on van poder. I com això, al pas del temps, sobretot a partir del moment en què la vila medieval s'abandona i es trasllada a l'exterior, com tot això va produint una sèrie de canvis en la distribució i en l'estructuració interior de la pròpia fortalesa. La càtedra ja es troba immersa en l'edició del quart volum de la col·lecció, que també estarà dedicat a la Ciutadella i que serà una continuació de la guia presentada aquesta setmana, però que estarà centrada en els elements defensius de la fortalesa i la seva evolució.